La veritat és que estem contents de poder-vos presentar aquesta criatura. La criatura es diu Cançoner de les Pitiuses i clar, quan parlam de cançoner i Vici Formentera, alguns pensaran, fot-li un altre, perquè clar, fins ara així mateix havíem publicat prou coses. Vull dir que per als amants de les cançons i això, hi havia i hi ha prou publicacions fetes. Qui li agradin les cançons ja ho sap, li ha tocat comprar-se molts d'aquestos i els té en la llibreria de casa seva. Això pel que fa a la part escrita, però qui també vulgui saber com sonen aquestes cançons ja podia preparar-se la butxaca perquè també venia una altra part i aquí només hi ha una de petita. Així que per als aficionats a les cançons i a la música tradicional nostra hi havia una despesa econòmica per un costat de lloc físic per tenir-ho a casa i si no hi havia aquesta possibilitat, bé, sempre te quedava la possibilitat d'anar a la biblioteca i buscar-ho allà. I dins tots aquests llocs i de tots aquests discs, llavors vés a buscar, si t'interessava alguna cançó o algun tema concret, a veure on ho trobaves. Bé, podies trobar-ho en aquests llibres que hem vist fins ara i molts més, podies trobar-ho amb aquestes gravacions, podies anar a la biblioteca, però si volies anar més aprofundit ja t'hauries d'anar a altres llocs, com arxius. Tant podrien ser els arxius Imatge i So, tant els del Consell, com els de l'Ajuntament de Vila, com els de Formentera, allí també podries trobar coses. I llavors també teníem una altra part del patrimoni musical nostre amb uns altres formats, que són aquests que tots tenim. El abuelo o l'abuela cantant una festa amb una cinta que ja no tinc radiocasset per posar-la, però encara tinc les cintes i quan la posam s'enrotllen, ja no es senten, terrible. I llavors hi havia l'altra possibilitat, les pleguetes de cançons. A quantes cases no hi havia pleguetes que ja hem anat més endarrere. Per què aquestes pleguetes de cançons? Moltes vegades era perquè eren, quan aprenien a llegir i a escriure, havien de fer pràctica, havien de practicar per anar fent lletra i això. Què tenien per practicar? Llibres a casa seva per copiar-los? No, ho tenien aquí dins, les cançons que es sabien i els anaven escrivint. I aquí ens queden aquestes pleguetes de cançons. De manera que tenim tot un gran ventall, llibres, gravacions, casolanes i públiques, professionals i amateurs, i aquestes pleguetes de cançons, més altres coses, que estan disperses dins les nostres illes, les podem anar a buscar. Però clar, arriba el segle XXI i així mateix hi ha la possibilitat d'anar millorant algunes coses. I, pecant d'immodèstia, potser aquesta sigui una manera de millorar una miqueta tot aquest panorama dispers que us hem pintat fins ara. Cançoner dels Pitiuses, de què estan parlant? D'un altre llibre? Aquest molt complet i molt gord i amb moltes gravacions? No, aquest no us ocuparà més lloc dins casa. Per anar en aquest cançoner haureu d'anar a internet, poseu Institut d'Estudis Eivissencs, fes clic i si internet no funciona, arribareu a la pàgina de l'Institut d'Estudis Eivissencs, que dono per suposat que tots coneixeu i visiteu molt assíduament. Bé, idò, en aquesta part de dalt, que sou coneixedors d'aquesta pàgina web, hi ha una cosa que no hi era. De fet, avui de matí no hi era encara. Anem a veure, què és això? I ens trobam amb aquesta portada. El cançoner de les Pitiuses. Per què de les Pitiuses? Bé, és obvi. La música i les cançons que ens ha explicat en Jaume, que ve de Formentera, no ha hagut de fer cap adaptació perquè els eivissencs ho entenguem, perquè és el mateix. Compartim molta part cultural i en qüestions de música i de cançons ho compartim absolutament tot. És la mateixa. No tenia cap sentit fer un cançoner d'Eivissa
i teà, i llavors fer-ne un altre de Formentera. El que tenia de lògica des del punt de vista cultural és fer un cançoner de les Pitiuses. Bé, així que ens vàrem posar d'acord per una banda una institució a Eivissa, l'Institut d'Estudis Eivissencs, i per una altra banda una institució a Formentera, sobre cultural balear de Formentera. Anem a dur això endavant, anem a fer aquest cançoner. És, per tant, una iniciativa que neix per aquestes dues institucions. Cadascuna d'elles representa una illa i mirarem de fer feina conjunta a partir cada un de la seva illa. Com funciona? Què puc trobar aquí? Bé, posarem un exemple pràctic. Jo m'agrada, estic buscant alguna cançó que vull cantar que parli de el que sigui, d'alguna cosa. Digueu-me una paraula. Jugaroi. Jugaroi. Ai, espera, que no m'havia posat. Anem a veure si mos surt aquí Jugaroi. Ara mos fareu quedar malament, però... Tenim dues coses que mos han sortit. Una es diu Jugaroi i l'altra diu Jugaroi o Jugaroiet. Anem a obrir-la, a veure què és això. I mos surt una fitxa que mos parla i mos dona tota una sèrie d'informació. Dalt de tot mos diu el gènere. En aquest cas estaríem parlant d'una sonada de flauta i tambor. Un subgènere dins les sonades, com molt bé mos ha explicat en Jaume abans, tenim sonades per ballar, sonades per servir a missa o gaites. Aquesta seria una gaita. Qui la sona? En aquest cas tenim en Josep Cardona, àlies Serapio, tots el coneixem. Transcrit i adaptat, mira si el tenim aquí, per les persones que aquí consten amb una data que és a dir, sabem que aquesta sonada existia abans del 2005, sabem que existia molt abans, però en aquest cas, d'aquesta font que l'hem recollit, sabem que ja sortia, que es va recollir en el 2005 i serà una data anterior a això. D'on surt això? I de sonades d'Eivissa i Formentera a escola, etc. És a dir, citar la font. Partitura. Aquí tenim que diu que és una adaptació, en aquest cas, la partitura que tenim, per a flauta dolça, i si anem per avall, veiem que aquí tenim la partitura d'aquesta gaita. I amb observacions, abans us hauria de dir que tenim un enregistrament sonor, en aquest cas és un CD que va inclòs en la publicació, que està citada més amunt, i amb observacions posa al peu de la partitura i consta el següent: sonada de flauta i tambor d'Eivissa i Formentera, adaptació per flauta dolça. I tenim aquí una pista de so. Li fem clic. Aniré tallant les pistes, amb tot el respecte, però és que si no, no m'us darà temps d'explicar tot. I fixeu-vos que aquí tenim, amb números blaus, igual que aquí dalt tenim una fitxa, cada fitxa té un número, una numeració, tot això us estic explicant perquè us familiaritzeu una mica amb com funciona el cançoner. I és que, com passen totes les gaites i com passen pràcticament totes les cançons, tenim variacions. Quina és la bona? No existeix tal cosa en cultura popular i música popular. No existeix la cosa bona i la cosa dolenta. Hi ha variacions. Bé, aquí hem vist una fitxa, però en tenim d'altres. Per exemple, tenim aquesta i aquí tenim una partitura de Jugaroi, en aquest cas, que es va recollir el 7 de juliol de 1951 en el manuscrit del CSIC. I aquí tenim aquesta font. En aquest cas no tenim gravació perquè no es va recollir amb gravació, però que sapiguem que tot això és. I aquí tenim finalment una altra, que és una altra partitura que ens ve d'un altre lloc. Han vist un exemple aleatori, vos juro que no estava preparat. Quan m'heu dit Jugaroi m'heu posat una mica en un compromís perquè
no sabia si sortiria. Però, bé, això és simplement posant una paraula qualsevol que busquem. Podem buscar per el que vulguem, la paraula clau que tinguem dins el cap i mos parega. Però també podem fer una cerca avançada. En aquest cas, clicaríem aquí i mos surt totes les categories del que puguem cercar. Així, per exemple, si anem a gènere, veiem aquí que tenim tots els tipus de gèneres que tenim. Cançons, cançons infantils, cançons poema, caramelles, composicions, aixans, embarmussaments, endevinalles, gloses, estribots, goig, oferiments, històries, oracions, passos, sonades, gaites, una gran varietat de coses. Anem a fer una mica una cerca així aleatòria de coses que puguem trobar. Per exemple, aquí tenim un exemple de el que seria una glosa, que en tenim moltes d'aquestes. Estil glosat, temàtica en aquest cas seria humorística i tenim una subtemàtica que seria el festeig. Els cantadors serien Enric Paneix Tur, que va néixer a Eivissa, o sigui a Vila, el 1888. Va ser recollit per Arcadi Larrea, que també va ser qui ho va transcriure, la data és anterior a 1947, i aquí la font on ho podem trobar, i diu, per exemple, a Can Parra no hi ha roques, que tots són camins plans, però hi ha poques al·lotes i no hi poden anar tants. Molt lògic i evident. Posem-hi una miqueta de seny en aquest món dels festejos. Fixeu-vos que aquí ens dam compte de moltes coses. Per exemple, ens dam compte que hi ha una sèrie de faltes d'ortografia bastant garrafals. Mireu com està escrit Cant, per exemple. Què passa? Bé, passa una cosa molt senzilla. Quan nosaltres hem fet el cançoner aquest, les coses que ja estaven publicades les hem transcrit literalment. Nosaltres no som qui corregirà les coses, sinó que simplement transcrivim tal com és. Allí està. Una altra història és quan nosaltres agafam una cosa que només té una gravació i llavors nosaltres l'hem de transcriure, a partir d'aquí sí que aplicam les normes ortogràfiques, ara bé, d'una forma en dibuixera, perquè hem de respectar els dialectalismes, hem de veure fins on a l'hora de normativitzar llevam informació o canviam o llevam o posam síl·labes o un mig mot, tota una sèrie de coses. Bé, això és una de tantes coses que hem de tenir en compte a l'hora de fer una transcripció d'una lletra. Anem a un altre cas. Per exemple, diríem en aquest. Seria un altre cas d'una glosa, també, en aquest cas transcrita i recollida per Joan Castelló Basc, que surt en el llibre Greix Vermell, i diu, ma mare sempre m'ho deia, fill meu, no vagis de nits, que sense tenir manada tindràs anyells i cabrits. Una altra gran veritat, també. Bé, com veus, aquí també tindríem una altra versió, en aquest cas sortida del llibre del cançoner tradicional eivissenc, materials de literatura oral recollits per Anna Maria Torres Prats, de Cas Gasí, a cura d'en Marià Torres, del cançoner popular, de Mediterrània. I veiem que tenim una altra versió. Ma mare sempre m'ho deia, fill meu, no vagis de nits, perquè sense tenir ovelles veuràs anyells i cabrits. Ja canvia la cosa. Bé, doncs, aquí veus que tenim dues versions, però és que tenim cançons que en tenim 15 de versions. Sobretot es passa molt quan tenim cançons molt llargues, perquè no hi ha dues persones que siguin bones a cantar-la exactament igual. A veure. Anem a posar un altre exemple. També una glosa, diu, som un jove ben plantat que aquesta nit de Nadal toca el vostre portal perquè encara no he sopat. Bé, aquí, per exemple, aquest surt de cançoniues, cançons infantils, sabem que és anterior, per tant, a 1989, i tornem a tenir altra volta una altra versió disponible, que seria aquesta d'aquí. Dalt, veus que tenim aquí el títol posat,
I el títol, en aquest cas, ve amb uns punts suspensius. Això indica que en realitat no està el títol, que és el començament, simplement. El 90% llarg de les nostres cançons, gloses, romanços i demés, no tenen tal títol, no tenim aquest costum. De manera que per facilitar la cerca, moltes vegades si algú busca una cançó determinada que dius, jo sé que començava així però no me'n recordo del tot, posa-hi el començament i així us apareixerà. Si altre té títol, bé, ja apareixeran les dues possibilitats. Més coses. Bé, com venen temps en què la nostra llengua cada vegada està més amenaçada, hi ha gent que està molt preocupada perquè desaparegui el castellà de Castilla, hem mirat també de recollir els casos que tinguem obres en castellà, en aquest cas és bilingüe, purament en castellà n'hem trobat poques, però hem trobat alguna cosa, com per exemple aquesta meravellosa glosa d'en Xumedos Café de Formentera, que diu: en Cabo Cañaveral tiran bombas al espacio y yo caminando despacio faig voltes al raval. Això és poesia, això és poesia. Bé, la subtemàtica aquí és astronàutica, per qui pensàs que a Eivissa no en parlam, no cantam de qualsevol cosa. Bé, hem vist moltes gloses, i posam gloses barra estribots. I quan dèiem estribots, molts en el cap us ve una part final, estribots bruts. D'això en teniu? Mare santa, si en tenim. N'hi ha una barbaritat, hi ha un fotiment, i evidentment els hi havien d'incloure. Estem dissenyant una manera d'accedir només per a majors d'edat en aquesta part, perquè, o sigui, ses marranades. A veure, els eivissencs i formenterers, o sigui, quan som a parlar fi, podem dir les barbaritats més grosses i cantar-les dins missa, si fa falta, que no ofendrem a Déu ni persones. Però quan arribam a estribots bruts, o sigui, és que això, de veritat, és espantós el que s'arriba a dir i tal i qual. I escatologia ja no us vull dir res. De manera que aquí no us posaré cap exemple, ja us buscareu a casa vostra, però que sapigueu què hi són. I no pocs. Un altre gènere que trobam aquí, també, bé, serien, a veure, aquí està. Les cançons infantils, aquestes també en tenim. Aquí tenim un exemple, diu demà és festa, Sant Joan la fa, agafa l'escopeta i se'n va a caçar, tira un tir, mata un pardal, vestit de general, passa Santa Anna, toca una campana, passa Sant Martí, toca el violí, terrat a rir. Digne d'en Dalí, aquesta lletra també. I aquí tenim la partitura que correspon. De vegades hem recollit lletra i partitures de llocs diferents. Hi ha una banda que tenim la partitura, per l'altra tenim la lletra, i en tal cas ja posam la font d'on surt cada una de les coses. Un altre cas. Bé, anem. No, perdó, no és aquesta. No, ja ho feia bé. Una altra cançó infantil, la temàtica li hem posat surrealista, i com a subtemàtica meteorològica. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen, bé, tots ho sabeu, no importa que d'això, aquí tenim i tenim una pista de so. Que ja ens va... Bé, en aquest cas és el CD que es va publicar junt amb el llibre Cançoniues, on en Joan Moreno i en Victorí varen fer musicar aquestes cançons infantils. Més casos, més casuística. Bé, com havia dit en Jaume abans, evidentment les cançons enteses com
les cançons de tambor o redoblades tenen una gran representació dins aquest cançoner. Aquí tindríem un cas. Veus? Aquí tenim que se suposa que el primer és el títol i llavors començament que coincideix. Bé, hem posat els dos per poder localitzar. I aquí tindríem la lletra. Aquesta seria una cançó de temàtica amorosa, subtemàtica una lota desnavida. Això hi ha uns clàssics dins les cançons redoblades que són lotes desnavides i joves desnavits. I el caràcter d'unes i altres són ben diferents. Les lotes, quan fan una cançó per haver estat desnavida, són lamentoses, diguem, no? Es lamenten d'això i desitgen bona vida en el jove, encara que el seu cor pateix. Els joves, quan els han tirat endarrere, comencen a dir una de barbaritats i això, que si no surten corrent, alguns no hauran comptat mai. O sigui que, però sí, hi ha tota una casuística d'aquestes cançons també. Un altre exemple, vinga. Aquesta és una cançó, per exemple, que parla d'un fet històric puntual, que va ser l'accident de l'avió de les Roques Altes de 1972. En Pujol, del qual abans hem sentit cantar Caramelles, el millor cantador de temps recents de cançó redoblada, va fer probablement ell aquesta cançó explicant aquest accident fil per randa i com van anar, i parlant des d'un punt de vista molt de sentiment de les persones i de l'impacte que va causar. Sentiguem només que sigui el començament. Bé, d'aquesta cançó justament tenim una altra versió que va arribar a Formentera i la cantava en Pep Simón, que seria, si pitjàssim aquí l'altra, us sortiria l'altra versió d'aquesta. Cançons de dos, a vegades mal anomenades de profèdic, entre un home i una dona, i molt excepcionalment hi havia cançons de dos de tres. Però el més excepcional de tot és que una cançó de tres la canti només un. I fa els tres papers, fa les tres veus i sobretot fa tres redoblades diferents, que això té un mèrit increïble, i la darrera redoblada ja serà inolvidable. Anem a sentir un fragment d'aquesta peça única. Bé, i va fent els tres papers. Un cas d'aquestos, en fi, molt poc habitual. Una raresa d'aquestes que hem trobat. Bé, cançons, però també tenim aquestes històries que contava en Jaume, per exemple, romanços. Aquí en tindríem un cas d'un romanço, l'estil evidentment és glosat, aquestes és un romanço de temàtica amorosa i un subtemàtica parla de captius,
el canta na Catalina Ramon Prats, com molt bé us comentava en Jaume, romanços són cors de dones, tradicionalment, a Sant Antoni, que va néixer el 1892, i ho van recollir na Cati Palermet i en Jaume, que teníem aquí, en el treball de baix. Tindríem una partitura, tindríem la lletra d'aquest fragment de romanço i aquí tindríem la pista de sol. Perquè la platitata no cal sant i vestir, l'enviara de l'aigua i un dilluns son de matí. Bé, fixeu-vos la quantitat de variants que tenim aquí. Aquest és el romanço de l'Escrivaneta, es coneix d'aquesta manera, però amb aquesta gravació d'aquí no li digueren títol i simplement van agafar el primer mig món. Bé, un gènere que evidentment no podia faltar són les caramelles. Aquí tenim un cas, una de tantes esquadres, en la lletra, en aquest cas serien els gotxos de Maria, aquí tenim la partitura i tindríem aquí això és molt més modern, és a dir, no ens limitam a dir no passi de 1950, no, mentre si no la música siga viva, seguirem recollint coses. Bueno, el reggaeton no és fàcil que ens arribem a posar, però nosaltres no, quizás no és tota sentència. Bé, dins aquests casos de sonades i gaites, com la que actualment ens ha sortit arrel de la paraula jugaroi, que ens ha dit en Maurici, podríem tenir altres gaites, en aquest cas la plana de Sapallà, que curiosament amb aquesta recullen com a títol la plana d'Escapallà. És un error, però bueno, ho deixam d'aquesta manera, ho respectam, tenim d'això, tenim la partitura i tenim la plana de Sapallà. Aquesta és sonada per Antoni Petit, un casset d'aquestos casolans. Però tenim l'altra versió, com havíem vist abans, en el cas aquest, tenim la versió per flauta dolça, feta per alumnes d'escoles, i aquí tenim aquesta altra versió. Bé, un altre gènere ja ben diferent, però que hem considerat important i necessari incloure'l, seria el de les oracions. Evidentment no anem a posar el Pare Nostre ni l'Ave Maria, perquè aquestes són molt generals, però sí oracions que es dassen a Eivissa de forma concreta. Per exemple, aquesta és una oració que es feia a l'hora d'entrar a missa. O sigui, quan estaven dins l'església, deien cases sagrades menent, portal de divinitat, mal esperit fet enrere i aparta't d'aquest cor meu, que jo menent dins l'església per estar en gràcia de Déu. Aquest és un res que es feia específicament per això, o sigui que també tenim aquest tipus d'oracions més específiques. I relacionades amb les oracions, com notam, tindríem aquests casos, que són les imitatives de la litúrgia. Dia sil·la, és que es mor ja no respil·la. Dia sil·la, dins la meva bujaquil·la, venguen dulos, i els pobres que mengin suros. Aquesta és la versió o sigui, Roma encara no l'ha considerat com ortodoxa,
Ventura que no hi ha blites aquí per sonar-me les orelles. Un altre gènere que podem trobar, que ara tenim pocs casos, però són les endevinetes. Jo som blanc i tu ets negre, som nascut entre dos rapes, te demano i t'encomano que no em facis anar de grapes. A veure. Es vi, aquí està. Bé, llavors tenim un altre gènere que són els eixarms. Aquesta paraula tan rara que és això d'un eixarm. Veiem, eixarms són frases que es recitaven per conjurar un mal o un perill. Per exemple, els infants petits, quan s'hi feia mal la panxa, allò de rodar així, s'ha dit malvesta ni cau en terra, malvesta ni cau en terra, o si tenen xinglot. Xinglot, xinglot, vés-te'n a la padrina que tens qual gord i la panxa prima. O rampa, rampa, vés-te'n a França, mata el rei, dugue'm la pell i et faré una jaqueteta de punxes de la pell. I així fins que la rampa desapareix. Bé, doncs tenim eixarms aquests per moltes coses. Una de tantes i dels més coneguts, dels més famosos, és de tallar fiblons, de desfer fiblons, molt pràctic en aquests temps que venen. Ja sabeu que és un eixarm que quan tu veies un fibló d'aquestos li havies de dir allò mentre amb l'altra mà, en la dreta tenies unes tisores i anaves fent com que tallaves. Jo us vaig a posar aquest eixarm, però vull advertir-vos d'una cosa que és molt important. Només funciona a la persona que el diu si l'ha après veient i sentint un altre que el fa servir en el moment adequat. És a dir, qualsevol que no el sabés d'abans i el veiga ara, ja no li funcionarà la vida si el memoritza. Esteu avisats. Esteu avisats. Tapau les orelles perquè el vaig a recitar. Santa Bàrbara, hi ha altres versions que diuen Santa Bàrbara, va pel camp, amb llum de l'Esperit Sant. L'Esperit Sant li va dir, Santa Bàrbara, què fas aquí? Veig tres núvols a venir, un de trons, un altre de llamp, salta o és de bruixeria. Tallat siga fibló en nom de Nostre Senyor i de la Verge Maria. I desapareix el fibló. Si és que som una gent molt apanyada. Bé, tot això i molt més podeu trobar aquí. Podeu trobar, per exemple, per cantadors. Doncs aneu i busqueu per nom. Per facilitar trobar-los hem posat nom dos llinatges, motiu, nom de casa, venda, poble i gràcies. I així tot n'hi ha alguns que quasi pensàvem són els mateixos o són doncs diferents. Però es pot buscar de moltes maneres, també per temàtiques i de més. Bé, aquí dalt tenim una sèrie de pestanyes. La primera seria una de presentació, on explicam una miqueta què és el cançoner, quin és l'objectiu, també explicam una mica com es va gestar i quines ajudes hem tingut, perquè per poder fer això ens hem mirat d'assessorar per experts. Per exemple, per la part musical teníem justament en Jaume, na Cati Palermet o Isidor Marí. Per la part lingüística, en Enric Ribas i Marí també ens dona una mà a l'hora d'explicar-nos sobretot com hem de transcriure les cançons per ser correctes. I també tenim una gran feinada a nivell informàtic que ha fet el jove aquest que té els telèfons en sa mà, en Jordi Riera, que si no fos per ell, res del que veus aquí ho podríeu veure. També tenim una sèrie de preguntes freqüents, que aquí van respostes sobre si puc fer servir informació per un treball que tinc del que està aquí, que puc trobar els cançoners, 400.000 coses. Però també tenim aquí una altra cosa que és un enllaç a altres cançoners. No som els únics que us heu dit això i des d'aquí podem accedir a aquests altres cançoners que estan en línia. I bé, aquest cançoner que ara us he fet just un esbós té 3.181 fitxes en aquest moment. No anem a dir allò tan manic que és una gota dins la mar.
però tampoc és molt més de tres coalades dins un safareig. Vull dir, tenim bastanta cosa, però queda molta més cosa per recollir. Això acaba de néixer, aquesta criatura ha de créixer. I per créixer, bé, nosaltres tenim tota una sèrie d'idees i si les autoritats aquí presents ens donen i ens segueixen mantenint la col·laboració que aquí veig que hem fet constar a nivell de suport moral i també una mica econòmic, per què no dir-ho, tenim moltes idees per seguir ampliant i on seguir traient coses, però això és una part. La part important, si tant voleu, sou tots vosaltres. Segur que tots ja teniu dins el cap, ostres, jo sé aquesta cançó i ara tinc curiositat per saber si és. I on hi anireu, la buscareu. I la trobareu o no la trobareu. I pot ser que la trobeu per una versió diferent, sé que ho sabeu, o que no la trobeu. En tal cas, tant si és una cosa com l'altra, us demanem el següent, que pitgeu aquest botonet que diu aquí col·labora i mos poseu aquesta informació, el que sapigueu d'aquesta cançó. I la lletra. I si me la voleu cantar, aquí tenim perquè poseu una pista de so i si voleu posar una foto vostra de lo guapos que sou, també la podeu posar i també posarem la imatge. Nosaltres la rebrem amb molt d'amor, ens ho mirarem que efectivament no hi consti o que sigui una versió i llavors constarà el vostre nom com a persones que han també aportat cosa en aquest cançoner. Bé, com us dic, hem començat, però això només és el començament i està en mans vostres que això pugui anar creixent i pugui fer-se una cosa cada vegada més grossa. També és molt probable que veieu fitxes on falla, no sabem per exemple qui va fer aquella cançó i va posar, però si la va fer el meu abuelo, que jo la sé, i del per favor, ei, que tal fitxa d'aquí, l'autor no el teniu, o el teniu i està equivocat, o també la cantava fulano, o bé, qualsevol cosa, equivocacions, segur que n'hi ha un fotimer, segur que n'hi ha un fotimer, i vos agrairem, primer és que ens excuseu, perquè això està en fase de proves, per dir-ho d'alguna manera, i per altra banda, gràcies a la vostra col·laboració també farem que millori. Bé, si tots feim això, podrem al final tenir un cançoner cada vegada millor i que puguem rematar amb una cosa que també consta en aquest cançoner i que penso que és una cosa realment única i és, a veure si em pensam aquí, aquí està, ni més ni mancos que el que pensam que segurament serà l'única en partitura que hi ha en el món. Aquí tenim, i no vaig a conya, una partitura d'un UC. La va fer en Arcadio Larrea amb anterioritat a 1947, que és quan van fer la darrera visita aquí a Eivissa i va recollir aquest UC, va fer la partitura i va dir «Es el grito que suelen lanzarse mutuamente los mozos de noche. Equivale a un desafío y hoy en día está prohibido por las autoridades debido a los delitos de sangre que ha provocado». I ja per acabar posarem suc i una mica de sort no mandar la Guàrdia Civil i si podem donar tots els quartos. I de bona gent, les cançons